Excuse me, no ens havíem vist abans? ¿No nos hemos visto antes? Vos primer. No, por favor, vos primero. Em presentaré. Soc William Shakespeare, dramaturg. Amb qui tinc l'honor de conèixer? A Miguel de Cervantes Saavedra, escritor. Fantàstic, feia temps que no conversava amb un col·lega. ¿Vos sabéis por qué estamos aquí? He rebut una carta. ¿Cómo esta? L'Institut Torre del Palau té l'honor de convidar a l'espectacle 1616, un repàs per dues de les obres més emblemàtiques en el 400 aniversari de la seva mort. Y hace 400 años que la palmamos. Qué rápido pasa el tiempo allá arriba. Però quines obres representaran? Yo lo tengo claro, Don Quijote de la Mancha. Mi gran obra, lo llamaríamos un bestseller. Doncs jo no ho tinc tan clar. Vaig ser un autor prolífic. Hamlet, Otero, Macbeth, El somni d'un any d'estiu, Romeo and Juliet... Creo que es suficiente, veo que la modestia no es una de vuestras virtudes. La modestia es pas mediocres. Perdoni, senyoreta, vos sou de la companyia? Sí, senyor. Ens podreu informar de quines obres es representaran? Mira, aquí tenim el programa. Muchas gracias, señorita. Fragmentos del Quijote. Ay, mirad, me he elegido Romeo y Julieta. Deixeu-me veure. Però això és impossible. Lo dice de esta manera. Però no ho veieu. ¿Qué tengo que ver? Dones actuen ladies. Anna, Caral, Dana... Però si hi ha més dones que homes. Amigo William, en mi época y en mi tierra las mujeres ya subían al escenario. Siempre hemos sido más abiertos que mira que suelo. Pues si fins i tot la directora és una dona. No se altere más si confío en las mujeres. Senyors, si són tan amables, en el ple d'ajut hauríem de començar. Voldria parlar amb la directora per puntualitzar els aspectes sobre la meva obra. Creo que ahora es un buen momento. Ho sento, però ja ens poden fer canvis d'obra, ja ens donen més. Farem una parodia, una versió còmica de les seves obres. Com més sé, més pot dir. Res de bo pot sortir d'una dona com a directora. Senyors, el públic s'està posant nerviós. ¿El público? ¿Qué público? Aquest senyor. Oh, querido público, mucho gusto en conocerlo. Gràcies per venir a contemplar aquest espectacle que rendeix homenatge a la nostra gran obra. Espero que esteu a l'altura. Vámonos, el espectáculo tiene que comenzar.
quisiera parecernosela, pero es que Don Quijote estaba todo loco. No estaba loco, se hacía el loco. Perdió la cabeza de tanto que leyó. Lo primero que vamos a hacer es leer la obra. ¿Leer? ¿Has venido a leer? Lo que pasa es que leer es una pérdida de tiempo. ¿Para qué quieres leer si puedes saberse? Hay que leer la obra para poder interpretarla, porque nosotros somos actores. ¡Ah! Bueno, va, a leer. ¡A leer! Va, a leer. ¡A leer! En Un lugar de La mancha. cuyo nombre ¡No! quiero. ¡No! Que no leáis todos a la vez. en lugar de la mancha de la ¿No podéis leer un poquito más bajito? en un lugar de la mancha de hombre ¿No podéis leerlo con el pensamiento? En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, vivía no hace mucho tiempo un hidalgo de los de lanza en astillero, escudo antiguo, facín flaco y galgo corredor. En su casa se comía más vaca que carnero, duelos y quebrantos los sábados, lentejas los viernes y algún palomino los domingos. Tenía una ama que pasaba de los 40 años, una sobrina que no llegaba a los 20 y un criado que servía para todo. Nuestro hidalgo rondaba los 50 y era de constitución recia, seco de carnes, enjuto de rostro, gran madrugador y amigo de la caza. Posibilitado de hacer otra salida. Y con esto yo quedo orgulloso y satisfecho, pues no ha sido otro mi deseo que poner en aborrecimiento de los hombres las fingidas y disparatadas historias de los libros de caballerías. ¡Qué bonito, señora directora! ¡Qué bonito! Y qué triste. que no es triste, que es de risa. No es de risa, es de aventura. La aventura es triste. Es de risa, es de risa. Es de risa, es de risa. Todos tienen razón, y es que es lo interesante del Quijote. ¿Ha quedado todo claro? Más claro que el agua clara, señora directora. Vale, ahora lo que vamos a hacer es... Empezar la obra de una vez. No, primero hay que hacer el reparto, así que aquí inscritos que luego sus papeles.
¿Dónde estáis? Señor Dorador Alonso, ¿dónde andáis? ¡Señor Don Alonso! ¡Don Alonso! Señor Don Alonso, ¿termine ya su empeño o nos volverá locos a todos? Señor Alonso Quijano, mira que no tiene nada para seguir siendo despierto. No se cansen vuestras mercedes. Don Alonso no sale entre esas cuatro paredes. Esos desaventurados libros que tiene y que suele leer de ordinario le han vuelto loco. Ahora, recuerdo haberle oído decir que quería convertirse en caballero andante. ¿Qué podemos hacer para que Don Alonso vuelva a su cordura? Si los libros han sido de mal, esta raíz la vamos a quemar. Tome, señor licenciado, rocíe esta habitación. No vaya a ser que esté aquí uno de los muchos encantadores que tienen estos libros y nos encante, porque él los echaría en mundo. No hay que perdonar a ninguno de estos libros de caballerías, porque estos han sido los dañadores. Parece cosa de misterio esta. Este fue el primer libro de caballerías que se imprimió en España. Los Cuadramadís de Gaula. Pues yo creo que debemos condenarlo a muerte sin duda alguna. Pues no. Pues sí, que no, que sí. Se le perdona la vida, por ahora. En esta caja guardaré las obras del poeta Homero y el abadís de Gaula. Podríamos no quemar sus obras. Válgame Dios, aquí está Tirante el Blasco. En este libro los caballeros duermen y mueren en sus camas y hacen testamento antes de su muerte. Así que lleva a la casa y léelo. Y leéis que todo lo que estoy contando es cierto. La Galatea, de Miguel de Cervantes. Su obra tiene algo de buena invención. Bien hecho, señores. Ahora solo toca esperar a que mi tío le vuelva la razón. Prou la resta de la companyia. El tercer ja han acabat de representar-se almenys el Quixot. I ara ens toca a nosaltres començar amb una historieta. Al vacío no hi ha ningú. Això és un desastre. I què podem fer? Hauríem de distraure al públic, si no marxaran. Pensa! Pensa. És que no se m'acut res. Vaja, fes alguna cosa. Penso tu que veig la idea teva. Mira, jo quan estic nerviosa no puc pensar, Bueno, pues que escondi la directora, no s'està aquí tu, Però un avió final? Estaban repasando el papel a la gota. Es una falta. No ho sabem? Tot un curs preparant l'obra i ara n'apareixen. És que quan me'ls trobi, me'ls quedeu! Y no son las ideas, la ley de ver. Pero que fan a las maletas. Podríeu ajudar-nos en comptes de mirar-nos com uns estaquirots? Això, que la maleta pesa com un mort. Això és un desastre! Però què feu? No em veniu que potser vaig a maleta. Les preguntes d'una en una. Estem entrant al teatre. Venim de casa. I la tercera... Portem l'equipatge de viatges nada. Estem de mà. Per això, demà ben d'hora. I si no ens dona temps de preparar les maletes, cal ser previsor. Això és un desastre! Sempre tan positiva. Què, comencem a assajar? Vaig pensar que no ens quedem de posar. Jo deia jo que hi havia molta gent asseguda. Ay, hablando de cómo allá. Jo necessito concentrar-me per començar a interpretar. Vaig patir la testa de les piedres. Ets un dolç. Y preguntas tú, de arriba acá. Això és... Un desastre! Va, comencem ràpid, que hem d'acabar l'obra, encara no sé la maleta. Comencem! Ja? 5, 6, 7, 5.
Es diu Romeu, és Montagu i és l'únic fill del teu bon amic. El meu únic amor, nascut del meu únic odi. Au, va, Marcel, que aquí ja me'n queda ningú. Li posem unes fulles per aquesta nit real. Però si són de plàstic. És que les has comprat als xinos. Però talles no fa. I que ens disparem. On s'ha ficat l'Anna? Anna! Pata o pata? No el que vulguis. No s'ho tindrà ara, Paula, és un desastre. Que no pujo! Però que no et pots fer això ara? Jo li vaig a la rosa que tenia per la calçadilla R, que la santa i la baixeta, i una merda baixeta, que no pujo! Però què estàs pensant, Roger, que em vas apuntar aquesta optativa? Visca les mates i la física! Què passa? Que no pujo! Doncs ja ho faig jo. Oh, Romeo, meu Romeo. Mira, Manca, tu estàs mirant el teu paper, però no sabem per quin estrany arrel la rosa te'l va donar tu. Per tant, ara que se'l cau de pujar l'escala una vegada, no vols que t'hi pugem a persona del saber. Però què m'has trobat? Va, Romeo, la rosa temporal. Però com? Ets la meva estimada, el meu amor. Si ja ho sabés, ara posa el cap sobre una mà. Si això posa el guant per tocar-li la cara. Oh, Romeo, el meu Romeo, per què has de ser Romeo? Nega el teu pare i rebutja el teu nom. O si vols, jura amb el teu amor i deixaré de ser una capolet. Romeo, treu el nom. Digue'm només amor i que em batezin un altre cop per no ser més Romeo. Si et veuen aquí dins el mataran. Ja més parien els teus ulls que encendre les seves espases. M'estimes? Em diràs que sí, ja ho sé, però si ho juressis podries fer-ho en part. Et juro per la Santa Lluna. No juris per la lluna, Doncs per qui? Jura per tu mateix. Bona nit, Romeo. Julieta, Julieta! Dida, ja vinc! Només dues paraules. Si el teu amor s'hagués d'honorar per el vols casar, fes-ho saber demà per un què. De part meva i de res. Digueu-li on i quan s'agradaria. Julieta! Ja vinc! Separar-me de tot un sofriment tan dolç que lleven aquí fins que es faci. Qui fos com la son que basa els teus llavis. Què fas aquí a baix? Encara no has acabat el meu text. Doncs acaba! Doncs acaba, ja no sé ni per on anava. Podem continuar. Que algú tregui l'escala! Ja faig jo. Quina escena ve ara? I ara el casament. Ai, quina escena més bonica! Com m'agradaria fer-ne? Una sorpresa, a mi m'agradaria més formar. O Vito Sambroni, de sang i fetge. Mira que ets poc sensible. Però Mislora què és? Crec que hauríem d'anar directes al final. Al final! Sentit al final? Sí, al final. Els tècnics han d'anar a teatre, que ja és l'hora de sopar. Però si fem al final no s'entén de res. Oh, sempre podem dir que és una obra d'aquestes d'avantguarda. Davant què? Una obra d'aquestes moderna, que no s'entén res, però que si no es queda com un ignorant, diu que està soldat perfecte encara que no hagi entès res. Total, això és... Desastre! I si fem un resum? Com els que fan els partits de futbol. Sí, més o menys. Fem un resum ràpid i després la fem a la cuina. No ho acabo de veure. Començo jo. Romeo i Julieta es casen, com suposo, tots ja sabeu. Això sí, es casen d'amagat. I si ho representem mentre ho expliquem, què hi podríem perdre? Lex, perquè això no hi ha manera de salvar-ho. Al casament només hi assisteixen Gai Llorenç, que és el capellà, la vida i la seva parella de l'entrada. Quan Romeu i Julieta es veuen feliços, un no necessita desvirar tota la seva raó. Iván, pues si la Julieta se pronta me pucho y no a mi Romeo. Después de Iván. Iván va a el puño i Romeu, que no ha pogut impedir la seva vida, veu com el seu amic mor als seus braços. Romeu, ple de ràbia, al vins de la mort del seu amic, mata Iván i fug.
xicot que li havia buscat el seu pare i que ella no coneixia. El pare de Julieta vol casar-la ràpidament. I Julieta va donar consell a Fra Llorenç. Fra Llorenç li donarà una poció amb la qual romandrà com a morta durant 2 dies i després tornarà a la vida. Aquest envia notícia a Romeu per a que els dos esposos siguin reconeguts. Però el Romeu no rep la notícia. I creu que Julieta és morta. I aquí ja trobem al final quasi que tots enamorats. I ara ja podem continuar l'última escena. I jo m'he de posar jo ara. Aquí mateix. A terra? Sí, al terra. Diu sovint. Però va espavilar! I ara què passa, que no ens poden profunditats o què? O t'estires a terra o ho faig jo. O jo. Oh, Romeo, el meu Romeo. Això no és una companya de teatre, sinó una colla de persones dels psiquiàtrics. Això és un desastre! Un desastre! Qualsevol excusa la voleu utilitzar per treure amb el paper. Envejoses! Agafem el teclat xònic amb el petit i anem al cormanya! Ah, prou, continuem. Oi, avis, portes de destí. Sageu amb un bes el tracte fet de la mort de l'ara. Brindo pel meu amor. Honest apotecari, la teva droga és ràpida i jo moro amb un bes. Però què és això? Una ampolla de mare no estimat. Ja ho sé, aquest havia estat el seu final. Abans, no m'ha deixat ni una gota propícia que m'ajudés a mi. Et passaré, perquè queda una mica estropeada. Com una medicina que m'ajudi a mi. Faré escollar. Em fos de ti. Deixa'm morir. Els uns podran ser perdonats, a les altres no, perquè mai cap història no ha estat més dolorosa que aquesta, de Romeo i Julieta. Jo vull saludar. I si vostè? Jo crec que no. Jo que sí. Jo no tinc clar.